O sea, si tienes el micrófono bajo, ¿no habéis visto cuando los cantantes graban? ¿Dónde se pone el micrófono? Aquí. Al revés, para tener claro aquí. ¡Cállate! Som les veus de Bastos. Això és Micros i Motxilles. Benvinguts a la Marmola i molt més del que penses. Bonjour, aujourd'hui, nous parlons sur la mer. Profe, encén el micro. Sabies que coneixem millor la superfície del mar que els fons dels nostres oceans? Pot semblar increïble, però la mar, que està així mateix al nostre planeta, continua sent un dels majors misteris que existeixen. La mar cobreix més del 70% de la superfície de la Terra. Està present en quasi tot el planeta i, tot i això, encara guarda secrets que no hem sigut capaços de descobrir. Avui farem un viatge per la mar. Coneixerem la seva importància, el seu paper en la història, la seva influència en l'art i també els problemes als quals s'enfronta. La Terra podria anomenar-se perfectament planeta blau, no per l'atmosfera, sinó pel blau dels oceans, perquè més de 2/3 de la seva superfície estan coberts d'aigua. Quan veiem un mapa mundi, en realitat estem veient, sobretot, mar. Però el més sorprenent és que la mar continua sent un gran desconegut. En les seues profunditats hi ha llocs als quals quasi no hem arribat. Per exemple, la fossa de les Marianes, el punt més profund de la Terra. Arriba quasi als 11.000 metres, és com si posàrem el Mont Everest al revés, i encara ens sobrarien metres. Però no només és la profunditat. Els científics creuen que encara no coneixem la majoria de les espècies que viuen a l'oceà. Criatures que brillen en la foscor, animals gegants o microscòpics. La mar és com un altre planeta, però així mateix a la Terra. A més de natura, la mar ha sigut fonamental en la història de la humanitat. Durant milers d'anys ha servit com una gran via de comunicació. Per exemple, els fenicis, fa més de 2.500 anys, navegaven per mar Mediterrani comerciant i connectant diferents pobles i cultures. En una altra part del món, els pobles de la Polinèsia travessaven enormes distàncies per l'oceà sense mapes ni tecnologia moderna, guiant-se només per les estrelles, les corrents i el vent, i també els vikings, que es van aventurar per l'Atlàntic Nord, arribant fins i tot a Amèrica molt abans del que solem pensar. Tot això demostra una cosa molt interessant. La mar no separa continents, sinó que els uneix. Gràcies a ella s'han intercanviat productes, idees, cultures i persones. Es podria dir que la mar ha sigut la gran xarxa global de comunicació. La mar no només s'estudia o es navega, també es sent, i per això ha inspirat artistes durant segles. En la literatura, un dels exemples més antics és l'Odissea, escrita per Homer, fa quasi 3.000 anys. En ella, Ulisses tarda 10 anys a tornar a casa, enfrontant-se a tempestes, monstres i déus de la mar com Posidó. La mar apareix com un lloc ple de perills i d'incertesa, però també com un espai d'aprenentatge i transformació. El Moby Dick de Herman Melville, el capità Ahab, recorre els oceans obsessionat amb capturar una enorme balena blanca. Més que una aventura, és una reflexió sobre l'obsessió humana davant la immensitat de la natura. I en El vell i la mar, d'Ernest Hemingway, un pescador lluita durant dies contra un gran peix en alta mar. És una història senzilla, però molt profunda, sobre l'esforç i la relació de l'ésser humà amb la mar. Escolteu aquest inici de la cançó del pirata d'Espronceda. Con 10 cañones por banda, viento en popa a toda vela, no corta el mar sino vuela, un velero bergantín. Bajé el pirata que llaman, por su bravura el temido, en todo el mar conocido, del uno al otro confín. El pirata veu la mar com la seva casa, un lloc sense normes on pot ser completament lliure. Bé, tenim un convidat especial, Toni, que ens va dir què significa per a ell la mar. Hola a tots i a totes. Bé, per mi la mar molt important. Heu de pensar que jo vaig néixer just enmig de la mar Mediterrània, envoltat de mar, a una illa, i en el seu temps era coneguda com la perla del Mediterrani. Però bé, que es diu Mallorca. I clar, després de la meva família i els amics, per mi la mar és el meu referent. Vull dir, jo no sé estar a una ciutat i em perdo una ciutat on no hi hagi la mar. És la meva guia, fins i tot física. Si tens la mà vora, sé cap on he de partir, si el millor el tenc a l'esquena, davant, darrere,
a l'esquerra, a la dreta, vull dir, per mi la mar per això és molt important. I després també, com a professor d'història, la mar mediterrània especialment, perquè aquí hem de tenir en compte que va ser el bressol de lo que és la nostra civilització, la nostra cultura. Per aquí, no sé, quan vos fiqueu a la mar, i sobretot a la mar mediterrània, penseu que per aquí han passat cartaginesos, fenicis, romans, grecs, pirates, de tot. I per tant, jo cada vegada que em fica a la mar Mediterrània quan comença a nedar allà, doncs sempre penso en això, en la quantitat de gent que ha passat per allí i la cultura que han creat gràcies a la mar Mediterrània. Muchas gracias, Tony. Gracias. Vale. Una buena colaboración, la verdad. ¿Cómo habla? Gràcies. Com parla? La mar també ha inspirat els artistes visuals. Una de les imatges més famoses és la gran ona de Kanagawa, del japonès Hokusai. En aquesta obra veiem una ona gegant a punt de caure sobre unes petites barques, amb el mont Fuji al fons. L'escena transmet l'enorme força de la mar davant la fragilitat humana. En canvi, el pintor valencià Joaquim Sorolla mostrava una mar molt diferent, luminosa, tranquil·la, plena de vida, amb escenes de platja i de la vida quotidiana al Mediterrani. També existeix un tipus d'art anomenat land art, en què la natura no és només inspiració, sinó part de l'obra. En aquest tipus d'art, els artistes treballen directament en el paisatge, utilitzant elements naturals o intervenint en l'entorn. I així, la mar pot convertir-se en protagonista, en escenari o fins i tot en artista. Un exemple molt interessant està a Espanya, a la badia de la Concha a Sant Sebastià. Allí, a l'illa de Santa Clara, l'artista Cristina Iglesias va crear una obra anomenada Ondalea, que significa abisme marí. L'obra està dins de l'antiga Casa del Far, un edifici que va estar abandonat durant anys i que va ser completament transformat. En el seu interior, l'artista va construir una espècie de paisatge de roques i formes que recorden el fons de la mar. Però el més impressionant és que l'aigua de la mar entra dins de l'edifici i circula per l'obra, de manera que la mar deixa de ser un tot, per a convertir-se en una part viva de l'obra, pujant i baixant amb les marees. Aquesta obra convida a pensar en la relació entre l'ésser humà i la natura. I en el cinema, la mar també té moltes cares. Pot ser amable i màgica, com en Ponyo o Baiana, on l'oceà sembla quasi un personatge que ajuda als protagonistes, però també pot mostrar el seu costat més perillós, com en Titanic o Lo Impossible, on veiem la seva força devastadora. La mar pot ser bellesa, però també un entorn hostil i imprevisible. Però no tot és fascinació. Avui la mar s'enfronta a problemes molt greus. Un dels més importants és la contaminació. Cada any, milions de tones de plàstic arriben als oceans. Es calcula que més de 8 milions de tones de plàstics acaben a la mar cada any, una cosa equivalent a tirar un camió de fem a l'oceà cada minut. L'anomenada Gran Illa de Plàstic és una enorme zona de fem flotant situada a l'oceà Pacífic Nord entre Hawaii i la costa de Califòrnia als Estats Units. Té una grandària aproximada de 1,6 milions de quilòmetres quadrats, la qual cosa equival a més de 3 vegades la grandària d'Espanya. Per això a vegades es coneix com el setè continent. Encara que s'anomena illa, no és una superfície sòlida que es pugui trepitjar, sinó una mena de sopa de plàstic, formada per milions de fragments, molts d'ells tan menuts que són quasi invisibles a simple vista. Però el plàstic no només està en aquesta gran illa, està present en tots els oceans en forma de microplàstics. Els microplàstics són petits fragments de plàstic que, en la seva major part, tenen una grandària microscòpica, sent fins i tot invisibles a simple vista. Es formen quan objectes més grans, com botelles, bosses o xarxes, es van descomponent amb el pas del temps per l'efecte del sol, l'aigua i el desgast. A causa de la seva grandària diminuta, aquests fragments es confonen fàcilment amb aliment i són ingerits per organismes marins com el plàncton, peixos o mol·luscs, entrant així en la cadena alimentària i passant d'uns éssers vius a altres fins a arribar també als éssers humans. Organitzacions com Greenpeace adverteixen que, si no canviem la nostra manera de consumir, en el futur podria haver-hi més plàstic que peixos a la mar. La mar ens ha donat aliment, cultura, història i inspiració, i ara necessita que la cuidem. La mar és desconeguda, és història, és art i també és responsabilitat. Cuidar la mar
és cuidar el nostre futur. Gràcies per escoltar-nos. Ens veiem en el pròxim episodi. Ai, me caig en la mare. Vinga, va, hombre, vete por ahí. Xics, i si anem a la platja? Val. Sí, perfecte. Cal els macarrons. Ja anem. Profe, apaga el micro. No, profe, venga, dificultades. Caliéntate los macarrones.